La revolució industrial va ser la transformació econòmica, social i tecnològica més important que s'ha produït a la història de la humanitat. Tot i que més tard es va expandir a tota Europa, va tenir lloc a Anglaterra entre la segona meitat del segle XVIII i mitjans del segle XIX. Abans de la revolució industrial, les fonts d'energia emprades estaven extretes directament de la natura, com ara l'aigua, el vent o els animals. Va ser James Watt qui va aconseguir aprofitar l'energia del vapor d'aigua per moure el seu gran invent, la màquina de vapor. La màquina de vapor facilitava el treball i el desplaçament i d'aquesta forma va aparèixer una nova entitat, la fàbrica, on molts camperols emigrats a la ciutat van anar a treballar creant per primera vegada la societat urbana dominada pels rics empresaris anomenats burgesos. L'economia, la productivitat, la salut i, de retruc, la població van tenir un augment espectacular, tant que només en 100 anys Anglaterra va duplicar la seva població. Això ens demostra que la tecnologia pot canviar la societat.